Pues nosaltres el que estudiem és estudiem malalties autoimmunitàries. Malalties autoimmunitàries són malalties en les que el nostre propi sistema immunitari ataca teixits al nostre propi cos, causant malalties com la diabetes tipus 1, l'esclerosi múltiple, l'artritis i moltes altres més. Hi ha com 100 malalties que són causades per un atac propi del sistema immunitari. I aleshores nosaltres estudiem mecanismes afectors d'aquestes malalties, mecanismes que són responsables del dany tissular del teixit, i després també estudiem mecanismes que regulen aquestes respostes, és a dir, els mecanismes que frenen, que impedeixen que això passi. I per fer això ens aprofitem d'unes nanomedicines que vàrem descobrir per casualitat fa molts anys, que estimulen un sistema d'aturar aquests atacs autoimmunitaris que ens ensenyen aspectes del sistema immunitari que no coneixíem. És a dir, el que fem és intentem entendre per què passa la malaltia, com la podem frenar, i després el nostre objectiu és translacional, és a dir, poder portar aquestes medicines als malalts per poder assolir la cura d'aquestes malalties. Començant per una i a veure si quantes en podem arribar a aturar.